Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Tenim les vinyes connectades per USB. Informàtica de nivell amb en Jaume i en Miquel. Som els avis més catxondos de l'internet. Orgue, ara em penso que se m'ha penjat el Windows. Hola, nens i nenes, iaios i iaies. Molt bona nit a tots. Jo sóc en Jaume. Jo sóc en Miquel. I això és Informàtica de nivell. M'he destrossat el canyó amb aquest crit. Clar, jo t'ho porto dient tot el dia que cantis de diafragma. Bueno, avui al programa d'avui us farem 5 cèntims sobre el que és el xat. Sí, senyor. Un xat vindria a ser com el centre fraternal d'aquí del poble, però dintre de l'internet. Molt bé, Miquel. M'has sorprès. Una explicació molt clara i molt precisa. Però encara podríem dir moltes més coses del xat, Com, per exemple, que poden parlar gent de tot el món, de diferents puestos d'aquí, de Tailàndia, d'aquí d'Oklahoma, de tot arreu, i es reuneixen per parlar d'un tema en concret. Què vols dir? A veure, per exemple, jo podria parlar amb el meu cosí, en Pelayo, que va migrar a Mèxic i es va casar amb la petita dels Rasclosa. Oh, el petit... Què vols dir? L'Angelita? No, home, l'Angelita no. Aquesta era la gran, jo vull dir la petita, l'Assumpció. Ja. Però a veure, l'Angelita què se'n va fer d'aquesta? Sí, mira, aquesta es va anar a Barcelona. A Barcelona? I va muntar una botiga de vetes i films. Oh! Sí. Bueno, i va guanyar molts de quartos, Ha prosperat molt. És ben bé que dona voltes la vida. Tu saps que jo l'havia festejat l'Angelita? Què dius, jo? Tu també? Sí. Ai, qui ho diria? Tant que n'estàs de la teva Maria. Bueno, el xat, en definitiva, és això, donar conversa. Sí, senyor, és fer-la petar a base de pitjar les tecles. Clic. Au! Per poder xatejar, lo primeríssim que heu de fer és posar-vos un nom. Però jo ja tinc un nom, em dic Miquel. Sí, però és un nom perquè et coneguin dintre del xat, és el que se'n diu normalment com a nick. Bueno, però si me volen conèixer, em dic Miquel, molt de gust. Però, per exemple, si no t'agrada el teu nom, te'n pots posar un altre. Però és que a mi sí que m'agrada dir-me Miquel. Bueno, però si entra una altra persona que també es diu Miquel, no podeu estar tots a dintre amb el mateix nom. Què vols dir? Doncs mira, que se'l canviï ell, el nom. Mira, una cosa et diré, Una cosa et diré, Miquel. Si poses tant de problemes, no te deixaran pas entrar en el xat, Què vols dir? Què vols dir no me deixaran entrar? Que hi ha un porter d'aquests, un segurata, com a les discoteques, o què? Pues mira, no ben bé, però hi ha una persona que és el moderador, que vigila, que està vigilant tot el rato perquè la gent no digui paraulotes i sobretot que es mantingui el respecte. Collons, sí que m'ha de portar problemes dir-me Miquel. Mira, saps què? Quan se't fica una cosa aquí al cap, no hi ha qui te la tregui. Vinga, fins la setmana que ve, que xalla. Apa, adeu-siau. Saps què t'he dit, Jaume? Què? Que si no me puc dir Miquel, me diré Casanova 69. Toma.